Aquest acte ha de ser el punt de partida que ens faci reflexionar i comprometre'ns amb accions que nosaltres podem fer des de l'escola i des del nostre dia a dia. A la lectura del manifest d'adhesió a l'estat d'emergència climàtica. De no actuar aviat, el canvi climàtic tindrà efectes molt seriosos sobre els elements bàsics que sostenen la vida humana en tot el món. L'Institut Torre Vicens reconeix l'emergència climàtica declarada per la Generalitat. L'Institut Torre Vicens ens comprometem a millorar les nostres accions per tal de reduir al màxim els residus que produïm i afavorir el nostre entorn. Tots formem part del planeta. Si el perjudiquem, ens perjudiquem a nosaltres. Som responsables del nostre futur i exigim un canvi. Siguem conscients que no tenim un planeta bé. Gràcies. Bé,